Hola, soc Joaquim Brutau i us parlaré dels déus antics, que potser és la part menys coneguda de la mitologia. Són els déus que van ser anteriors als déus olímpics. Us parlaré dels fills de Gea, dels titans en general i d'algun en particular, perquè el que va fer els fets dintre de la mitologia són interessants. També us parlaré dels fills de Gea, com poden ser els cíclops, els gegants. Us parlaré també d'alguns déus menors, que poden ser molt interessants per segons el que han fet dintre de la mitologia grega, i d'alguns herois que potser els mirarem d'una manera general, més que la importància que han tingut els herois a dintre dels fets mitològics que no de les seves pròpies gestes, però crec que pot ser interessant, per almenys pels conèixer-los, tenir un coneixement de cada un d'ells i saber on estaven i en quin moment van estar allà i què és el que van fer més o menys. De lo de més, espero que us interessi. Jo crec que és molt interessant perquè complementa tot l'altre que han fet i espero que ho seguiu.